Bé, finalitzada ja la feina, per fi ja he acabat de muntar l'arbre aquí, com ho podeu veure, suspès en l'aire per evitar problemes amb certes criatures que habiten aquí a casa. Això va pels gats. I bé, ja he fet la instal·lació de llums. Ja ho veieu que l'arbre està aquí en una estanteria, sobre una estanteria, i ha quedat de conya. Tot va centralitzat en un interruptor i aquí tinc el pessebre, que ja ho veieu també il·luminat, amb llums que he posat per aquí enganxades. Bé, doncs ja ho podeu veure que ha quedat de conya això. Tot això està endollat i aquí darrere l'arbre és on tinc l'interruptor. I a part, o sigui, quan encenc ja activo tot el que és aquí a l'exterior, que ara us ho ensenyo, que veieu les llums que donen al carrer. Hi ha dos Pare Noels que pugen per aquí, ja ho podeu veure, un de petit i un de gran que estan escalant per aquí. I bé, aquí llums vermelles, que és la barana del balcó, tot al voltant, i ja està, s'ha acabat. Vinga, espero que us agradi i els que ho tingueu que fer doncs, amb il·lusió i sense prendre-s'ho amb desgana. Vinga, doncs ja està. Entrem una altra vegada que fa molt fred i ara us faig una toma perquè veieu tota la instal·lació i aquí s'acaba la història. Ja tenim l'arbre de Nadal aquí a punt i ja està. Llavors els llums del carrer i les llums d'aquí a l'arbre les puc canviar de seqüència, però ell sol ja va fent un programa i ja està. I aquí deixo aquest vídeo. Ja tenim tota la feina finalitzada. Vinga, una abraçada i bona nit a tots.